bon dia, em dic Vinyet González, vinc de l'hotel Dolce Sitges, és un hotel de 5 estrelles que està situat a Sitges i bueno, aquest hotel ja té 13 anys i bueno, a part de pertànyer a la cadena de Dolce Hotels and Resorts, a més, ara estem a sota del paraigües d'una cadena també americana que es diu Wyndham, que són tot propietats independents i bueno, el que tenim ara són unes 7.800 propietats. Llavors, nosaltres avui hem vingut aquí, en aquest workshop, perquè realment estem interessats en captar talents, talents ja siguin per pràctiques o per el que és treball de temporada o fins i tot hi ha opcions de posicions per tot l'any. Sobretot busquem gent amb moltes ganes d'aprendre, de treballar i que sobretot busquin el que és l'excel·lència en el servei.